Per identificar-nos, primer hem de posar identificant-nos, hem de clicar a la barra i posar la nostra contrasenya. I li diem acceptar. Li hem de tornar a dir que iniciar la sessió i ell ens carregarà la sessió. Ens diu l'usuari i les còpies que tenim. Aquí ja podem agafar i fer imprimir, fotocopiar o el que nosaltres vulguem. Si hem d'imprimir els nostres treballs, premem sobre llançament i ens surten els treballs que hem enviat a imprimir des d'un ordinador. En triem un i premem el botó blau perquè ens faci la impressió directament. Ens diu que ha fet la impressió i hem d'acceptar-ho. Ara ja podem imprimir un altre treball o podem nosaltres sortir de la nostra sessió. Per sortir de la sessió hem de prémer Acceso. Ens diu que volem sortir, assegurem i ja podem sortir.